Beauty ha rebut l'impacte dels terribles rajos llevapels que faran que al cap de 10 hores li caiguin tots els cabells. En Bobobo i els seus companys penetren a la base de l'esquadró C per aconseguir l'antídot. Ostres, noi, on el deuen tenir l'antídot? Potser hem de passar aquesta sala i pujar fins al pis de dalt de tot per trobar-lo. Espero que els cabells m'aguantin. Ja no ens queda gaire temps. Afanyem-nos. Vaja, per fi heu arribat, àngels sense ales. Vinga, comencem el banquet de les ànimes. El que els nostres amics esperaven sentir en el moment d'obrir la porta no era aquesta rèplica tan estrafolària. Te'l miris com te'l miris, aquest individu és estrany. Però no ho sé, té alguna cosa... Ostres, mireu el cap d'aquest pany! És un cap de gelat! És de gelat de maduixa, ho heu vist? No, mira-te'l bé, sisplau. Que et dic que és de gelat! És de gelat de maduixa! La Beauty té moltes ganes que sigui de gelat de maduixa. Si tingués el cap de gelat de maduixa, no seria el guardià d'aquest... Que no el veus o què? Segur que és gelat de maduixa! L'alliberament dels esperits. El mètode piu-piu-piu. Hola, em dic Softon i sóc el propietari d'una gelateria. Què? Però bo que el teu cap és un gelat! Ostres, per què no ho deies abans? Quina vergonya! Si ara trobés un forat m'hi amagaria! Au, amaga-t'hi. Sí, amb el teu permís. Ja veus que està molt avergonyit. No li tinguis en compte, sisplau. Au, ja està. Funció batedora! Ta-da! A punt per menjar! Té, un gelat. Acabat de fer. No el vull. Però si l'acabo de fer. Com vols que el vulgui, un gelat calent que treu vaporito? Sempre em fas igual! Sempre dius que no em vols menjar! Que no et costaria tastar-me! Potser t'agradaria! Sisplau, per què no te'l menges? No. Entesos, ja me'l menjo jo. De debò? Que dolent que és! Què t'esperaves? Deu ser això, oi, el que busqueu? Eh? L'antídot contra l'efecte dels rajos llevapels. Oh! Mira, és l'antídot! Però per què me'l dones? No ho entenc. Sóc incapaç de destruir-lo, perquè tu fas la mateixa olor de gelat de maduixa que jo. La mateixa olor? No pot ser! Què? La mateixa olor? A veure. Sí, que fa tot l'efecte, que és l'antídot que necessitem. Té, beu-te'l tranquil·la. Escolta, vols començar tu? De cap manera! Ara ja em puc concentrar en el combat. Jo en tenia ganes de poder-me enfrontar amb tu. Ah, vaja! O sigui que podies enfrontar amb el meu nano, amb Bobobo. Molt bé, doncs, no et podem pas dir que no si som a casa teva. Però voldré una compensació.
bé! M'ha donat 3 piruletes! Ja veig que no ets un lluitador qualsevol. No et trobo cap punt feble. Estic convençut que farem un bon combat. Aquest combat serà molt emocionant, em fa tota la pinta! Bo. Prepara't! Directe de peus del nas! Persecució nasal! Atac babilònic! Prepara't! Què t'ha semblat la tècnica? Atac doble! La tècnica babilònica està pensada per aturar qualsevol tècnica ofensiva. Atac! Neutralitzat! L'ha pogut aturar? Què deu ser aquesta tècnica? És increïble! Tècnica babilònica, diu? Ho miraré. On és aquesta tècnica? A veure... n'ha descobert alguna cosa, vostè, comandant? Expliqui'm què en sap de la tècnica babilònica, sisplau! Però què? Què passa? Em vol dir què passa? Sisplau, vostè ho sap, oi què és? Sisplau, digui-m'ho! Ves amb compte. Ara atacaré jo. Faré l'atac babilònic de la tristesa. A veure si ets capaç d'aturar-lo. Prepara't! Liquidaré aquest combat amb un sol atac. Bon dia. Em dic Quadratí Format. Babilònia! Vigila! Ara, sota la invocació de Babilònia, estàs obligat a confessar-ho tot. Perdoneu, us he dit una mentida. De fet, només em dic Triangulet. Vaig néixer triangle i també m'han educat com a triangle. Però la meva germana és quadrada. La meva germana és totalment quadrada. M'heu de creure, dic la veritat. No t'esveris. No sóc jo qui t'ha de jutjar. És el déu de Babilònia. Bo. Espero que t'arribi el moment de la il·luminació. Ha desaparegut! Però què era això que hem vist? Escolta! Aprofitem la confusió per fotre-li canya? Quina confusió, babau! Què et passa? Ostres, noi! En Bo ha caigut a terra! És el judici del déu de Babilònia. Quin remei! Hauré de desvelar la tècnica nasal més poderosa. Què? Programa del cor! Comença el plat fort del programa! És l'hora del consultori de moda. I no tindrem pèls a la llengua! Però què fas? Vols fer servir la mateixa tècnica que jo? Però no seré jo qui durà el consultori. Serà d'on vaig. Oh! Per què el tractes tan malament sempre? No em deixis caure o et denunciaré! Si no t'afanyes, aniràs de cap a l'olla. D'acord, molt bé, ja començo! Consultori de moda sense pèls a la llengua! Endavant! Comencem
Comencem la nostra secció de més èxit del programa, el consultori de moda sense pèls a la llengua de la Patximi. Endavant i procura no ser gaire dura. Comencem examinant el calçat. El senyor porta unes botes de pell d'ant d'últim model que ara estan molt de moda. El mataria! Els pantalons són uns texans que semblen vintage i que li queden força bé perquè té unes cames molt esveltes. La combinació de les botes d'ant i els pantalons texans és ideal. És que l'estomacaria! El pitjor de tot és aquesta jaqueta que porta. Qui porta ara de jaquetes com aquesta? N'hi ha per matar-lo. A cada banda hi du brodat un gelat que li dóna personalitat. És un motiu fresc i informal, no està malament. És un estil força simple, però va prou ben combinat, tot i que és evident que no li agrada portar complements. Potser li quedaria bé una gorreta d'un color claret per animar el conjunt. Ja està! S'ha acabat el consultori de moda! Moltes gràcies. Ah! Ai, la temperatura perfecta. O sigui que ell també té la protecció del déu de Babilònia. M'ho posarà difícil. Ara és la meva directa de pèls del nas! Mobilització urgent dels pèls nasals de la reserva d'en Bobo! Atac del déu de Babilònia! El tresor vermell perdut d'en Sopton! Ah! Dominar l'espai que hi ha entre la llum vacil·lant i les ombres, vet aquí. El secret més ocult del déu de Babilònia. No pot ser! El directe de pèls del nas no li ha fet res! Tu ho has volgut. Et demostraré de què és capaç l'atac nasal. Ah?